Sí, perdó. Lamento que no puguem tenir un torn de preguntes molt estès, donat la coincidència amb una altra conferència. No obstant, no em resisteixo davant de la vàlua i de l'interès que tenen els ponents a obrir un petit torn de 5 minuts. Sisplau, una pregunta molt concreta i en farem 3, no en podem fer més. Primera pregunta, han aixecat la mà allà al darrere. Sisplau. Hola, bona tarda. Bona tarda. La tenia, bueno, perfecte, però bueno, la sobretot per companys Mossos d'Esquadra, alguns han sigut experimentats per inacció o fins i tot per mitjà tomar-la el dia 1 d'octubre, i molts tenen l'opció. No es pot utilitzar l'obsessió de metges, igual que els metges amb els companys són els metges per portar les metges. Bé, no cal acudir a l'objecció de consciència. En aquest cas, també per ser molt concret i molt escuet, simplement en l'aplicació de les ordres que els van ser donades, he fet referència a les ordres estrictes d'utilització de la força, però cal afegir que també van rebre instruccions per actuar inclús utilitzant, com han estat formats els Mossos d'Esquadra, mediació i resolució de conflictes. Per tant, entra dintre del marc de l'actuació policial. I en segon lloc, també per ser molt, molt concret i molt clar, en analogia a l'aplicació dels principis internacionals, no tenen per què obeir una instrucció que violi drets humans fonamentals. Per tant, si se'ls dona una instrucció que consideren que pot violar un dret humà fonamental, poden desobeir aquesta ordre. És un segon. El problema ja no està en això. El problema està en la interpretació de les lleis que farà la justícia espanyola. Aquí està el problema. Per tant, per molt que nosaltres tinguem jurisprudència favorable i fins i tot la mateixa llei favorable a nosaltres, el risc està en quina interpretació en farà. I lògicament, ja volem donar per sentat, perquè fins ara funciona d'aquesta manera, la interpretació serà contra, doncs, aquest Mossos d'Esquadra, contra nosaltres. Una altra cosa ben senzilla, el famós 155, és a dir, quan una persona investigada, un dels drets que té és a no declarar contra si mateix i a no confessar-se culpable. Què vol dir això? Que tens dret a mentir. Això com diu l'ordre jurídic. Si jo, per exemple, doncs, comés un robatori, encara que l'hagi comès, i el jutge em pregunta, vostè ha robat? Jo dic, tinc el dret a dir que no he robat. Què està passant? Doncs escolti, doncs, ara els consellers que tenen empresonats poden anar perfectament i dir, escolti, jo cato el 155 sense cap mena de problema, la Constitució i tot el que vingui de vostè, senyor jutge, senyor Tribunal Constitucional, i el que faci falta. D'acord? I ja està. I això ho hauríem pogut fer, perquè divendres doncs, ho farem d'aquesta manera. Però això no és cap garantia que estiguin dient la veritat, perquè el mateix ordenament jurídic els hi permet mentir. Per tant, quina comèdia estem fent aquí tots plegats? O quina comèdia estan fent ells en aquest sentit? Quina? És la comèdia de l'humiliació? La comèdia propagandística que el mateix poder judicial empara i permet? Següent pregunta, sisplau. La meva pregunta és, com és que trobaven tant de pressa els col·legis electorals? Perquè, escolta, això no és fàcil, anaven d'un lloc a l'altre i entrar per la porta encertada. No, jo no sé anar. Bueno, és que, a veure, el que van fer, ells enviaven gent de paisà. Vull dir, estava tot plegat de gent de paisà. Sí. Estaven gent de paisà, estaven allí, i llavors, és més, a les 5 de la matinada ja s'havien localitzat de gent de paisà als col·legis electorals, ja estaven allí tots. I llavors anaven donant tota la informació. Per exemple, el FIFO aquí a Tarragona, no hi van arribar a entrar mai. Per què? Perquè agents de paisà, que ja estaven localitzats, a més és curiós, perquè van localitzar aquests agents de paisà i no hi ha absolutament res. No eren identificats, aquest i l'altre, ni és que ningú sigui així, ni és que ningú res. Doncs llavors, aquests agents de paisà ja comuniquen i escolteu, aquí no pugeu perquè és totalment impossible. Tenen una barricada posada, només hi ha
una via d'accés i el bosc que poden marxar amb les urnes, per tant aquí no cal que aquí aneu i no van anar-hi. Està tan senzill com això. Tercera i última. Escolta, jo em tapo amb un col·legi de la Barcelona. I a mi me la van fer fotre els secretos. Fa uns anys me la van retratar. I jo els vaig dir que per què ho feia. I llavors la gent me va ajudar i els van fer fora. Mm-hmm. Perfecte. Però a mi me la van fer fotre. Molt bé, doncs. Què m'ha fet fer? Per què ho feia? Doncs, imagino si consideraven que era un fet que com a mínim era il·lícit, no sabem si penalment o administrativament d'aquest tipus, buscaven, imagino, evidències, proves del que estava succeint per identificar possibles persones en un marc de coacció, si venen amb una fotografia, un tempo que l'identifiquin i, per tant, possibles... Forma part una mica de l'orquestració d'un escenari de conflicte. No?